Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintenhype, la comunitat catalana de Nintendo. Sóc el Rodo i avui us porto un primeres impressions del Bayonetta Origins, Cereza and the Lost Demon. No sé de què va res de la saga, no he jugat mai Bayonetta, he vist una mica gameplays i tal, ara que va sortir el Bayonetta 3 i d'això, però és que no sé de què va. Llavors he preguntat pel grup de Telegram i us aneu en fotut una mica i m'heu dit que, bueno, que si no sé res de Bayonetta, creieu que és el bon moment per saber-ho perquè... Doncs és la preqüela del joc. Artísticament he vist que està molt guapo, ja us dic, vinc pràcticament a cegues, no sé de què va el joc i m'ha arribat una clau. No és que me l'hagi comprat perquè digueu, mira, tenia 50 pavos que em sobrava, no. M'ha arribat una clau de mans de Nintendo i el volia provar, doncs ho farem aquí amb un primeres impressions. Primer, deixeu-me que baixi una mica el volum. Un petit disclaimer abans de començar el vídeo. Veureu que l'àudio... No hi ha molta diferència, però he gravat sense voler l'àudio de la tele i també l'àudio de la capturadora. Llavors l'àudio de la tele se sent més fort pel damunt i l'àudio de la capturadora se sent per sota amb, no res, un, jo què sé, una dècima de segon de diferència. Veureu que se sent més fort el de la tele, perquè jo estava amb els auriculars i no me n'he donat compte. Vale, és això, però jo crec que s'entendrà el vídeo i que no hi haurà cap problema. Vale? Vinga, a gaudir-lo. Vale. I aquí també... Cereza. Vale, sembla un conte, no? Cereza and the Lost Demon. Apretem i a veure què tal. Sembla un conte, això té bona pinta, de moment. A veure... Sega. Anem a mirar primer les opcions. Un segonet. Vale. Què tenim? Vibració, tutorial, val... Aquí tenim... Vale, per augmentar doncs, el brillantor i tot això a la interfície, si la volem mostrar o no, això està bé. So, a veure, la posició de la veu a la narració. Cereza and the Lost Demon. Cereza and the Lost Demon. Vale. Cereza. Això mola, o sigui, bàsicament és per si voleu que estigui en estèreo. Si voleu que estigui només en mono a la dreta, a l'esquerra, o... és divertit. I d'idioma, les veus poden estar només en anglès o japonès, que suposo que el seu seria escoltar-ho en japonès, però com que no m'entero ni papa, el text, no sé per què posa consola, ho deixarem en castellà. Anem ja a veure de què va això, vinga. Partida nova. Som-hi. Molt bé, molt bé, molt bé. A veure, què tal? És com un conte, no? Long ago, there existed two clans. The Lumen Sages of Light and the Umbra Witches of Darkness. Together they controlled a mysterious power. Vale. The clans put in place strict laws to ensure that strife would never consume them. But a pair of star-crossed lovers broke this rule, and a child was born with the blood of both sage and witch. Amantes desgraciados. Passa més del que us penseu, això. It was a beautiful baby girl. Mireu sol. A veure. As punishment for their forbidden love, the pair were torn asunder. The girl's sage father was exiled to a far land, and her mother locked away in a solitary jail. Bueno, coses que passaven abans, això... The witch clan took in the young girl, but she grew up shunned as a pariah, cursed by the circumstance of her birth. Això és Villain backstory, eh? Una miqueta de trasfons de... Her one comfort was the night she snuck into the village jail to visit her mother's cell. La mare, les ulleres aquestes em sonen, eh? Mother passed each grueling day, barely able to so much as move in her cold cell. But when her daughter came to visit, the witch always showed her a loving smile. Venga. But even this small happiness eventually came to an end. Ai, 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 que es morirà la mare. The night of the girl's 10th birthday, her mother was to be moved to a deeper cell, where even the faintest memory of daylight could not reach her. Malament. In desperation, the girl tried a daring rescue.
but with only a child's strength, the attempt was in vain. More alone than ever before, the young girl clung to all she had left. A stuffed cat named Cheshire, which her mother had made for her Cheshire. Long ago. Pimpollo, tu. Turning her back on the village, the girl was taken in by an exiled witch who lived on the outskirts of town. Vale. Under her strict guidance, the girl continued to train in the ways of the dark arts. Vale, llavors ens donen un bon context, eh? She was determined to be a powerful witch and one day save her mother. Perfecte. Ja teníem la raó. Ceresa. Estem parlant de la bruixa? O estem parlant de la nena? La nena deu ser la baioneta, entenc jo. I Ceresa deu ser la bruixa. No en tinc ni fava, però gràficament, si es veu així... Tremendo. Efectivament. Hosti, que guapo, no? Que guapo, tu. Diu que ha de córrer. Doncs espavila, esprintar, dona, espavila, que no arribaràs amb aquesta trena. A veure, amb aquesta trena te la trepitjaràs i et fotràs de cap. Que guapo, tu, a veure. A veure, Ceresa és aquesta nena. Vale. No és la bruixa, és la nena. És que ja us dic, no sé res, eh? Epa! A veure, què tenim? Voz inquietante, la niña impura. Ens foten un bullying, pobreta? Quina culpa en tinc jo de com vaig néixer, de que mons pares la liessin parda. Però si no em deixeu marxar, pesats. Pobreta. Mal rotllo. Ui, ui, ui. Sí que n'hi ha, no? Són com... Bueno, suposo que és... Pobreta. Pobreta cirera. Ai, la cirereta. Pobreta. Mama! Què més? Ai... Espera, tu. Ja s'ha calmat una mica. A veure què diu. Què creus que estàs fent? Que se'ns acaba el temps. Doncs haurem d'espavilar per veure a la mare. John. No pot? A veure. You big baby. Come on, I'll lead the way. Espavil, vinga, Ceresa. Prou derrocades. Bé, que no t'entretengues, que ens obren la porta, va. A veure, cap on t'hem d'anar. Gràficament, a veure, suposo que això és com una memòria, un record o alguna cosa, es veu així com a borrós. Està molt guapo. Que sí, home, doncs muntem això, pesadilla, i t'estic esperant a tu. A veure, què em dono? Bueno, ara això es deurà moure, no? Ok. Ah, bueno, hem de saltar cap aquí. Vale, es salta automàticament. Només cal que enfoquem cap a una direcció i fa el salt automàticament, això està bé. Vale, muntem les plataformes, espavil. Ara l'altre encara no l'has muntat. Ens està fotent pressa i no ens munta el panorama, espavil, home. Vale. Ara hem d'anar cap baix, vinga, a veure què ens trobem. Com me tornis a dir que m'espavili i tu m'has de muntar les escales, et fotré. A veure... Bé, almenys... Aquesta està muntada, vinga, som-hi. Bueno, és molt fluid, a veure, és així perspectiva... Perspectiva com zenital, no? Semblant de... Es torna entre 2D, 3D, una perspectiva zenital, és com una barreja. Ara veurem una miqueta així, és com una transició, això. Bueno, què creus que estàs fent? Combatillo, combatillo. Vale, es pot fer abans automàticament la conversa o es pot passar pàgina?
o saltàs el diàleg simplement. Vale. Wait, John. No ho puc fer sola. A veure si, si ens ve un combat o què. No? A veure, torno per on veníem. Que he sentit les veus venint d'aquí. Bueno, hi ha una gàbia o una porta, doncs res. Fotem el camp i a pujar escales, vinga. Simulador de pujar escales, de moment. Vinga. Pujarem cap aquí i a veure què ens trobem. No sé, el Bayonetta, no sé què tal ha venut, el Bayonetta 3, però tenia pintassa, quan va sortir. Pintassa tremenda. I va sortir final... Que va ser l'octubre, crec que va ser, de l'any passat? O el novembre? Una miqueta, va. Anem a salvar sa mare, pobreta. Espavil. Aquí deu estar. Però sí, no sé, jo crec que deu haver venut bé, perquè va sortir i el van nominar, crec, als Game Awards. I crec que, de fet, no sé si va ser ell que va guanyar algun premi als Game Awards, vull creure. Quasi segur que sí. A veure... Sa mare. Bueno, anem passant pàgines del llibre, vale? A veure com la trobem ara. Vale. A veure... Ui, ha marxat. No pinta gaire bé això, eh? Si us he de ser sincer, és una mica Bambi tot això, eh? S'està fotent tot això molt negre i em sembla una mica la mare... Rip. A veure... Li està agafant por i s'està ratllant. Què és això? Com un camp de força? Què és? A veure... És com un dimoni, això, no? A veure... No té bona pinta, això. Ja l'han enganxat. Cap baix, tu. Espavil. Estigui mal rotllo, tu. Quin mal rotllet, no? Ah, espera, espera, que ens salven. Espera't, espera't. És la mare? Sí. Qui ets? A veure qui és. A veure quin power que ens donem. Poder? Quin poder? A veure. D'aquesta segurament serà. El boss d'Avalon, el llop blanc, et guiarà. Vinga, doncs. A veure aquest llop blanc, què tal? A veure si el trobem. Vinga, doncs cap a Avalon. Som-hi. Bueno, això seria com una miqueta per posar-nos en context, no? Que la Ceres està intentant rescatar sa mare i ens hem trobat amb aquesta bona gent que ens ha donat poder per salvar-la. És un somni, efectivament. Estem aquí amb el gatet. Tenim alguna novetat, a veure. El final era diferent, doncs. Suposo que el del boss d'Avalon no havia sortit, o què? Això de parlar amb el gat de Baluix... Bueno, és l'excusa per anar a veure aquest boss, doncs, no? A veure, què ens poden donar? Piece of cake? A veure, doncs... És el boss prohibit, Avalon, bueno... Ho haurem d'intentar. Bueno, hi viuen les fades, que són criatures que segresten els nens. Bueno, però... A veure... Ep, qui és aquesta? Què és això? Morgana. A veure... Ja fa pinta d'emprenyada des de lluny, ja. Imagineu-vos, com per anar a classe amb ella. Bueno, doncs sembla que hem passat el primer... No checkpoint, però podríem dir que hem passat la primera escena, que és l'escena del somni. I ara entrem al capítol 1, la prova de la lluna plena. Vinga, a veure què ens trobem. A veure què ens ensenya la Morgana. Vinga. Vale, aquí ens podem moure. De moment, cap botó serveix per res. Aquí podem examinar amb l'L.
Aquestes làmpades tan pesades són difícils de netejar. Ah, i ja tornen a estar brutes. Doncs bueno, no les limpiarem. Diu, serà millor que parlem amb la Morgana, ja faig tard i no la vull enfadar. Bueno, jo volia anar a investigar, però no em deixa. Aquí tampoc, bueno, tenim les barreres amb l'excusa d'anar a investigar. A veure què diu, aquí per guardar, d'acord. Per guardar ens fiquem al costat de les faroles i apretem L, perfecte. I es guarda automàticament, si no. Va, doncs farem així. I on hi diu descansar, guardem. I així de fàcil. Vale. Tenim fins a 5 arxius de guardat, eh? Veieu que amb la ploma escriu i es guarda. Perfecte. 3% ja? Potser no hi fotut res. Bueno, deu ser, no sé si és 3% d'aquest capítol o 3% del joc en general. Però em sembla bastant ja. No sé quant durarà. A veure què ens explica la Morgui. Hola, que fer emprenyada. Chores neglected and I find my apprentice enjoying her beauty sleep. Doncs bueno, no he fet la feina i m'he quedat sobant, ho sento, tenia el somni aquell recurrent, què vols que hi faci, Morgana? I just closed my eyes for a second. Pitjor excusa del món. Cerisa began making an excuse, but Morgana's scowl stopped her in her tracks. Yes, ma'am. I'll get to them right away. Vinga, fer la feina, espavil. But despite her best intentions, Cerisa's gaze drifted back towards Avalon Forest. Clar, ara ja té el cap que vol anar al bosc, que vol anar al bosc i fenya rai ara a fer les feines de casa, no? I la mestra ja l'ha enganxat, per variar. Ho veiem tot. Però és que això no ho has de dir mai amb una criatura, que no faci una cosa. Li has de fer la psicologia inversa, perquè ara hi voldrà anar. Jo hi voldré anar. A sobre se n'en fot, de que no valem per res. Ai, Morgana, Morgana. Yes, Morgana. I know. Well then, stop your dreaming and finish those chores before moonrise, young lady. Bueno, doncs haurem de fer la feina abans que surti la lluna. Water from the well, coming right up. Vinga. A simple yes will suffice, Cerisa. Off you go. Quina mala llet que té, pobreta xiqueta. Cerisa had grown attached to her teacher. Bueno. Morgana had also been cast out of the village. She understood Cerisa's pain and her stern treatment came from a place of love. Va, o sigui que dins del que cap encara ens estima perquè empatitza amb nosaltres. Bueno. Sac agua del pozo, doncs no res, anirem a buscar aigüeta fresca de la font, que ja ens indiquen on està, i us torno a dir una altra vegada que artísticament aquest joc és l'hòstia. La musiqueta de fons és genial. Cerisa often reminded herself that these chores were all part of her training. Bueno, això és... Eager to please her master, she hurried off towards the well. Això que està passant... Pausa. Això que està passant... Un momentet. Em recorda una mica a mi a Bastion, no sé si l'heu jugat. Bastion de Supergiant Games, els mateixos que fan Hades i que per cert surt Hades 2 aquest any. Si l'heu jugat sabreu de què us parlo. Bàsicament hi ha un narrador omniscient que va explicant el que tu vas fent en aquell moment. I això és un format que a mi m'agrada molt i que vull veure com avança aquí el joc de la baioneta perquè té bona pinta. De moment m'està agradant el tema així de que sigui com un llibre, una història, gràficament és sublim, la musiqueta que se sent de fons, no sé si la sentireu vosaltres, perquè igual he ficat un pèl fluixa, però en principi s'ha de sentir. I és molt, molt bonic, molt bonic. De moment puc dir això, aquí per guardar, bueno, anem a buscar l'aigua de la font ja, i a veure si la trobem, vinga. No és massa misteri. Per cert, això que ha dit de que les tasques aquestes de casa serveixen per entrenar, a mi em recorda una mica a Karate Kid, no? Lo de donar cera a polissera. Ai, quin peixet més mono. Creix fort i sa, peixet. Bueno, vinga. Aquí hi ha una farola. Aquestes no es poden guardar, no? Les haurà triat la Morgana perquè em sap que tenim gustos semblants. Bueno, és el que té, no? Quan creixes amb una persona, és el teu referent. Vale, podem interactuar amb l'L. L'L és el botó per tot. O sigui, amb l'L podem fer tot. Quan alguna cosa et crida atenció o quan hi hagi un botonet rodó que t'ho digui, ho podem fer. Doncs vinga, anem a treure aigua. S'ha quedat penjant del pou. Mira tu, ara que no ens caigui, eh? A veure, que no la liem. Pantalla negra, bona senyal. Transició, ara la plegarem. I ara haurem d'anar lents com a tortugues, eh? A veure,
Ah, encara. Fetching a pail of water. It may seem like a simple chore, but it requires a fine sense of control, making it perfect for Umbran training. No sé què és Umbra. Ho sento, però jo estic movent aquí el joystick a veure si li cau l'aigua, però crec que no li cau. Espero que no ens caigui quan hi estiguem dalt, a veure. Era per fer la prova, només per veure si ens podia caure, no perquè vulgui putejar la pobra Cerisa. A veure, i arribem amb la bruixa. A veure, bruixa Morgana, t'aportem l'aigua. On la deixem? Aquest cirullat de missió complerta, no? Fàcil. After laying eyes on the full bucket, Morgana gave a small nod of approval. Vale, doncs l'hem portat l'aigua bé. Perfecte, som aptes. Good. Now collect the herbs from the garden. Doncs vinga, ara les males herbes, espavil. S'ha trobat una bona esclava, aquesta Morgana, Això... At the thought of herbs, Cerisa could not help but make a face. Això no li deu agradar, pobra Cerisa. This is one job she wished could be forever stricken from her regimen. Ah, home, va, que és arrencar Do quatre herbes. No, ma'am. No, senyora, ara ho vaig a fer, vinga, anem a treure males herbes. Try not to think about the task awaiting her. Cerisa headed towards the herb garden. Vinga, som-hi, a veure on estan aquestes herbes. The herbs in Morgana's garden were not your common basil or thyme. Vale. She grew infernal plants with an absolutely foul stench. Ara entenc per què no hi vol anar, perquè eren plantes infernals que foten una pudor que empesta, To avoid sunlight. But a little bit of magic made them pop right up. Hosti, és curiós, que les herbes infernals creixen en contradirecció per evitar la llum del sol. Suposo que si va per aquí... Mira quins ocellets més macos. A veure... Ah, mira, si ens fiquem aquí es veu com la casa de fons, que sembla un castell. Està molt guapo, tio. I aquí podem examinar. Quines vistes, em quedaria aquí per sempre, però no tinc temps. Endevineu per què? Perquè ha d'anar a salvar sa mare, exacte. Anem a veure si trobem aquest jardí de plantes, que ens ha dit que estava cap al sud. Me n'he anat cap baix, però suposo que hi haurà un caminet, no? No era per aquí? Sí, és per aquí, mireu. Aquí és. Mira, és que és molt bonic. És molt bonic, m'agrada molt, artísticament. És una cosa, no?, treure un joc 3D i passar-lo... en aquesta perspectiva així i amb aquests gràfics és com una aposta molt arriscada, però a mi m'agrada molt i com a prequela queda molt bé, molt adequat que sigui així en forma de conte. A veure, què hem de fer? Vinga, arrencar herba, no? Què? S'ho està pensant molt. Ep, el pulso brujo és un art d'Umbra fonamental. Bueno, Umbra suposo que és la màgia negra, deu ser, i amb aquest es fa servir el ball per imbuir a un subjecte d'energia màgica. O sigui, la Cerisa pot fer servir aquest pols bruixot per fer créixer plantes infernals. Apreta ZL i mou en la direcció correcta al moment adequat. Vale, hem de ballar, bàsicament. A veure. Fem créixer les herbes amb les arts d'Umbra. Vinga, comencem. Aquí. I ara què? Ara l'hem de moure, però cap a on? Vale, ja ho he pillat. Vale. Si apretem la ZL i llavors fem girar i apretem quan passi per damunt de la lluna, no? O com va, a veure això? Sí. Bueno, no és difícil, però pulso brujo, si et resulta difícil pots canviar perquè els faci automàticament. Què prefereixes? Home, ho fem manual, no? I es pot canviar. Per això està bé que et donin l'opció. Si ets una persona que no se li dona bé... Va, a veure, ara farem a la primera, mira, pam. No? Costa. Ai. No ho sé. Ara, vale, és en la direcció en la que apunta la lluna, crec. A veure aquesta. Cap baix. Vale. Ah, perfecte, ja tenim les herbes fort. Ep, ojo, aquesta se'ns posa ferrenya. Apretes a tele per fer créixer... Enredaderes, això és Eura, infernal, que atraparà l'enemic. Consumeix l'indicador de recarga d'arts. D'acord, anem a l'atrapar. I ara què? Ah, vale, és com un Pokémon Ranger, això, tu. Que guapo, sense ratllar la pantalla de la DS. Mola.
Bueno, l'hem enganxat, ja la tenim, eh? Bueno, hem enganxat aquesta planta infernal. No, diu que normalment doncs, no és una bruixa gaire bona. També hem de tenir en compte que és una nena, eh? Això al principi suposo que deu costar de dominar. Vale. A veure què dirà la Morgana. Si se'ns emprenyarà o què. S'està mofant de la planta o què? Algo més. As she bent down, she noticed a pretty flower growing amongst the weeds. A veure quina flor ha vist creixent entre les males herbes. Oh, those flowers would really bring out the color in Morgana's eyes. Oh, és mona, pobreta. Diu que el color de les flors va a joc amb els ulls de la Morgana. Que bonic. Un detallet, no? Ja l'has agafat, ja l'ha arrencat sense saber ni si era una bona planta, ni si era una planta dolenta. Això ho puc fer servir tota l'estona? Vale, veig que allí on apunti puc fer servir això per atrapar qualsevol cosa. Bueno, anem a... Espera, que aquí hi ha un llibre. Ep. Què fa aquí el meu llibre? Serà millor que l'agafi després. Home, agafa-la ara, filla meva. Que... A més de fer... De podem fer un viatge sol? A vegades, bueno... Bueno, deu pesar, això deu pesar. A veure, cap dalt, si s'hi pot anar. Clar, es fot una pudor que empesta això i fenya raia, portar-ho. Es pot anar per aquí o què? Igual podem saltar. Digues que sí, així m'agrada. A veure què ens dirà la Morgana. Després ja guardarem la partida, però anem-li a portar les dades. No fot res, eh? Ella està allí dreta, ens envia a fer feina i... I tan tranquil·la, la bruixa. Vinga, anem a veure què ens diu. Missió complerta, perfecte. A veure les flors aquestes. I also picked these violets. They're for you. I thought you might like them. Ui, aquests punts suspensius. Atop the herbs lay a small wreath. Morgana glanced down at it. A veure. Her expression unchanged, she spoke to Cereza in her usual tone. Vaja, que de moment gràcia no n'hi ha fet gaire. A veure què diu. Do not expect praise for this sort of perfunctory performance. Bé, doncs que no res, que això, aquestes coses són inútils i que no serviran per res. Oh, and Cereza, your hair today seems to have lost its sheen. No només no ens dona les gràcies per les flors, que era un detallàs, sinó que a sobre ens està dient que anem brutes. O sigui, que els cabells no llueixen. Pobreta, no? Pobre xiqueta. A veure... No, ma'am. It's next to my list. Ah, va una miqueta atreçada en la llista. Ai, ai, ai... Remember, Cereza. Hair is the most versatile tool of an Umbra Witch. Ah? It can be shaped into our armor, weapons, and even used as a medium for summoning infernal demons. As blood flows through veins, magic flows through a witch's hair. Care for it as you would your most precious tool, and defend it as you would your very heart. Vale, això mola perquè això és lore, segur. O sigui, això és cosa que és molt important per jugar a altres baionetes, segur. Així que la màgia flueix pels cabells i per això els ha de tindre cuidats, d'acord? I podem fer armadures, armes i fins i tot invocar dimonis infernals, o sigui que la podem liar perdíssima amb els cabells. Molt bé, molt bé, bona pinta. És bo saber-ho, ara entenc per què té aquests xurros al cap. Molt bé, me n'encarregaré, vinga, doncs espavil. Now get back to your chores. The shadows grew long. The moon will soon rise. Suposo que deu ser important lo de la lluna, perquè per les bruixes, eh? With this, Morgana turned and walked back towards the house. Doncs vinga, adéu-siau. Ara entenc lo de la trena, clar. At times, Morgana's cold treatment got Cereza down. I una vegada sí que, home, una miqueta que li vagis allí amb un regalet i que et foti els gossos no fa gaire gràcia, la veritat. But she knew
that Morgana cared for her and only wanted what was best for her. Bueno, volia el millor per ella i a més s'ha endut les flors, eh? Les té a la mà. Les té a la mà. Se celebra. Making a quick recovery, Cerisa resolved to finish her remaining chores in record time. Doncs vinga, ja va cap a acabar les feines. I aquella nit, txan, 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 a veure. Animació, animació. Almost time for today's training. I better hurry, or I'm in for another lecture. Bueno, doncs que tenim feina, tu, i que si no ens espavilem, farem tard. No ens diu cap a on, però bueno. Jo crec que estaria bé anar a buscar el llibre que ens hem deixat. No ho sé, eh? Això és entrenament de bruixa, omplir aigua, ja veus tu. Però anem a buscar el llibre. A veure, ara brillen de color vermell. Bueno, mira, que se li ha descuidat de netejar. És bastant... una mica dropa, eh, aquesta xiqueta. A veure si diu alguna cosa diferent dels peixos, ara. Diu que potser caurà. I si jo apreto? No cau, no cau. Bueno, a veure aquesta alta farola. M'encanta veure com es pateguen les flames a la nit. La veritat és que sí. A veure si... jo vaig a buscar el llibre perquè sóc una persona responsable, sóc un estudiant responsable i considero que si... ep, no era per aquí. Si has d'anar a fer de bruixa, què menys que tindre... sí que era per aquí. Què menys que tindre el llibre, no? Per poder fer els deures. A veure què diu. No hi ha prou llum per llegir. Mira, com me'n vagi cap dalt a la classe i em facis vindre a buscar el llibre, perquè segur que serà així. Mira... li fotré 4 estrelles a la review en comptes de 5. A veure, és cap aquí dalt, que deu ser cap aquí on hi ha tots aquests focs. Té pinta de camp d'entrenament, això. No ho sé, jo si m'hagués d'entrenar amb les arts de la màgia negra i tal, jo vindria aquí, no? Era aquí, era aquí. Ep. With the household chores complete, it was time for Cerisa's daily training in the dark arts. Les arts obscures. She was finally going to get a chance to attempt a spell she had been practicing for weeks. Epa. Summoning an infernal demon. Ara ve lo bo, nens, ara ve lo bo. Aquí, aquí, a invocar un dimoni infernal, així m'agrada. Hem estirat i tot, estava estirant, no sigui cas, a veure quin dimoni. Bé, avui ens ajudarà. Dos coses hem de veure aquí. La primera, que quan ha dit allò del braçalet no es referia al que porta la Morgana de violetes, que són les flors que li hem regalat abans. Per tant, s'ha fet una joia amb aquelles flors. Si no a l'altre, el que té la floreta blanca al damunt, i que bàsicament serveix com un conductor de la màgia pels que encara no en sabem. Vale. Furthermore, we train under the full moon of the bisextile night. When the dark energy we harness is at its zenith. Are you listening, young lady? Bueno, o sigui que avui practiquem sota la lluna plena de la nit de traspàs. No sé quina nit deu ser. Quan l'energia oscura que les ombra fem servir, les ombra deuen ser aquest tipus de bruixes, doncs arribi al zènit. El zènit no sé què és, la veritat ho hauria de saber, però suposo que és quan estigui a tope, no? Quan estigui plena, i ella estava dant amb el braçalet. A veure què més. You seem determined today. Bueno, avui estem decidides. Perhaps I should let you out more often. Yes, ma'am. Cerisa's spirits were high. She was determined to succeed. Vinga, va, avui pinta bé això. Vinga. A Taiba to Zoo, això deu ser per activar la màgia negra, no? A veure, obscura, obscura. Step by step, Cerisa flawlessly performed the summoning dance. Until... ja me la podríem haver deixat fer a mi la dansa de la invocació, home. Ep, què surt d'aquí? Mira quin gosset més bonic. Amb una banya llarga i una banya curta. A veure... com li posarem? És una mica avatar, això, eh? Fem servir els cabells per controlar el dimoni. Ojo, al tanto. Fanya rai. A controlar el dimoni. S'ha tornat a amagar, ja? S'ha espantat. Without a proper medium, demons will soon die in our world.
Sí, que els dimonis necessiten els cabells. No ha acabat d'anar bé la cosa, la veritat. Ens hem cagat a l'últim moment. Deixem-ho tornar a intentar, dona. Va, total. Morgana turned and walked away, ignoring her pupil's desperate plea. No ens deixa tornar-ho a intentar, per tant, jo auguro de que ho voldrem intentar sense fotre cas i la liarem per. Anem a veure què passa. La mort. What kind of witch fears her own summoned familiar? I was foolish to think you were ready for this training. A sobre ara ens matxaca, aquesta dona ens matxaca. Que cruel que és. Morgana told Cereza to put away the magic brace before heading back to the house. Bueno, ens va treure el braçalet abans de tornar a casa. Jo no me'l trauré, és que penso invocar un dimoni a la liaré. Sóc així, ho sento. Long after Morgana was gone, Cereza sat moping in the garden. Out of habit, she shared her troubles with Cheshire. Pobreta. A veure, ja li expliquem al Cheshire. Forget returning to the village and saving mommy. At this rate, I'll never even become a witch. La veritat és que no pinta gaire bé. Sin ser sincers. The words from the boy in her dream echoed in her ears. Clar, ara li ve a veure. A veure. Clar, clar, és que si no, amb l'entrenament no n'hi ha prou, haurem de fer servir aquest poder extra, no? Haurem d'anar al bosc. Avalon Forest. Cereza's eyes wandered back to the forest. Morgana's repeated warnings left little room for ambiguity. And yet... Morgana is always dangerous this and stay away that. Clar. How could a dank old forest be that scary a place that... Adults do often exaggerate to keep kids in their place. Té tot el sentit del món, sí. This thought got Cereza's blood boiling. Grievances started bubbling up. Està emprenyada, eh? És que definitivament el context... Ai, ai, ai. As she blew off steam to Cheshire, she noticed Morgana's brace shining in the moonlight. Ep. Ara brilla el braçalet. A veure, què passa? What are you saying, Cheshire? Take the brace and sneak into the forest? Morgana would give us a right smack on the bottom. A right smack on the bottom. Has de fer servir el ninotet? Com a excusa per anar al bosc, eh? Although, with the moon shining brightly, it was the ideal chance for a little surreptitious forest excursion. Clar, si no ho fa ara, no ho farà ja, perquè ara és perfecte, s'hi veu molt bé amb la lluna plena. A veure. I mean, if I just had another chance to get the hang of it, I could have gotten that demon totally under wraps. Sí, ara, a bones hores. With a demon by her side, eviscerating our fear or two would be child's play. Clar, seria fàcil si anéssim amb el dimoni, però no el saps invocar, filla meva, no en saps encara. Doncs no res, decidit que ens anem cap al bosc i quan tornem amb el poder, la Morgana ja veurà. No res, som-hi, cap al bosc d'Avalon. A veure. Deu ser cap allà, recte, eh? A veure què diu aquí, examinar. Demanarem un desig, que Avalon faci realitat els meus somnis. A veure. Doncs cap allà que ens n'anem, tu. Entrarem cap a Avalon. Ai, mare, Déu, amb el ninotet aquest, on t'hem d'anar amb això? Sense cap tipus de... Bueno, tenim allò, això, tenim això, no? Per si algú ens persegueix. A veure. Que guapo, tio. Si no tingués... Cereza shivered at the thought of what lay ahead. But curiosity got the better of her. Clar, home, fot una mica de mal rotllo, eh? Però... Però bueno, intentarem trobar-ho. No pot saltar escales, és com l'Aix. Ah, no, sí que pot. Mira, a diferència de Pokémon, aquí es poden pujar els mini esglaons aquests que hi ha. Perfecte. I no res. Ara hi haurà un puntet que saltarem, també. Som valentes. Així. Vinga, tornem-hi. I a l'esplanada. Ja hem arribat. Let's go, Cheshire. Vinga, Cheshire, som-hi.
Ha de ser allò d'allí, eh? Mira, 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 mira. Home, crida l'atenció bastant. Jo hi entraria, la veritat. I més sabent que som bruixes. A veure. Ui, ui, ui. Doncs sí, sí, ja som dins. A veure. So, Sarissa threw caution and her teacher's warnings to the wind and set out towards Avalon Forest. Ja hi som, gent. Did she know that what lay waiting in those dark woods would change her fate forever? Mmm. Ai, ai, ai. I aquí comença la història. Molt bé. Cerisa i el dimoni perdut, eh? Ai, ai, ai. Té molt bona pinta, la veritat. Té molt bona pinta i... I crec que... Que pot estar molt xulo. Crec que pot estar molt xulo i us el recomano. O sigui, de moment, bueno, ja ho heu vist una miqueta, no? És així tipus llibre, tipus història. És la prequela de Bayonetta, que ja sabeu que els teniu disponibles. Crec que hi ha un pack amb Bayonetta 1 i 2, crec, físic. I el Bayonetta 3, que el teniu a part, que va sortir l'any passat. I no res, aquestes han sigut les primeres impressions. I hem de fer un resum del que he vist. Bàsicament, artísticament és molt guapo. La jugabilitat té bona pinta, hi ha combat, hi ha... hi ha bons diàlegs, la música és bona. Jo crec que pot estar interessant. He de jugar més, exacte, o sigui que he jugat 40 minuts. Era una mica de, per agafar una mica del gustet i conèixer una mica la història. De moment m'ha picat la curiositat i per tant seguiré jugant, però aquestes han sigut les primeres impressions a Nintenhype, el vostre canal de Nintendo en català, eh? Aquí esteu a la comunitat catalana de Nintendo, ja sabeu que tenim Telegram, que ens podeu seguir a Instagram, ens podeu seguir a Twitter, us podeu subscriure aquí al canal de YouTube, us podeu subscriure a Twitch també, que anem fent directes, i no res, gent, espero que us hagi agradat el vídeo, i ens veiem al següent. Adeu!